Soc en Pol, soc de l'equip de Via Ràpida, juntament amb l'Elsa i amb l'Andrea, i Via Ràpida som una associació que el que fem són vídeos educatius amb el contingut curricular que s'ha d'explicar a l'ESO i al batxillerat, per explicar-ho d'una manera senzilla i visual. De fet, volem donar resposta a quatre reptes. Un és el repte educatiu, volem donar resposta al repte de la llengua, volem donar resposta al repte de la inclusió, generar referents compartits entre joves d'entorns molt diversos, i volem donar resposta al repte de país, explicar la història del nostre país a través dels nostres vídeos. Via Ràpida és una associació que el que fa són vídeos que explica el contingut que els alumnes de l'ESO i del batxillerat han d'aprendre. No només fem els vídeos, sinó que fem després els exercicis o els jocs per practicar aquests continguts. Els nostres vídeos són amb una tècnica que es diu de pissarra blanca, en la qual doncs, es va veient com es va il·lustrant procés a procés i concepte a concepte. Nosaltres aspirem a que els nostres vídeos siguin coneguts i siguin útils per, no només pels estudiants d'ESO i de batxillerat, sinó també per la població en general que té una curiositat, i els facin servir per aprendre. Per tant, que els nostres vídeos tinguin un impacte a xarxes, un impacte de consum i un impacte d'utilitat per aprendre i, d'alguna manera, també per exposar-se més a la llengua catalana, que és un dels reptes doncs, que nosaltres tenim. Fruit de les converses i fruit de les sessions que hem tingut al llarg d'aquest premi, doncs han sortit moltes idees de millora, d'ampliar el projecte, de com canalitzar-lo, que sens dubte nosaltres doncs, incorporarem a partir d'ara en el nostre full de ruta. És un format que dona moltes possibilitats, és a dir, que juga amb la il·lustració, que juga amb l'animació i que, per tant, que és un format amb el qual l'aprenentatge pot esdevenir més senzill. Si és un format tan bo per entretenir-se, per què no l'aprofitem també per aprendre, no? Via Ràpida aspirem a ser el cavall fort digital i educatiu del segle XXI.